Jo soc Sònia Gómez i soc ballarina, coreògrafa, performer, directora d'escena i se me va acudir ara al març del 2022. Tenia moltes ganes de treballar en projectes comunitaris, en una mica com tot el que jo havia anat aprenent dintre de l'art escènic i del camp de la dansa, lo volia compartir amb altres persones, però persones que no fossin de l'àmbit de les arts escènics, de les arts vives, de la dansa. Per un altre projecte ens vam cruzar en Encarni i al gener del 2022 te vaig proposar que féssim alguna cosa juntes. Correcte. Jo em dic Encarna, soc de Barcelona, soc usuària dels serveis de salut mental a Barcelona perquè estic diagnosticada i bé, quan vaig conèixer Sònia li vaig dir que sí al seu projecte. La particularitat que té Calidoscòpica per a mi, que més enllà de que és un espectacle, per a mi el que ha sigut important és que el punt de partida és que féssim l'espectacle juntes, és a dir, que estiguéssim a escena juntes, però que totes les escenes, el material, fos de les dos. Llavors, això se diu cocreació comunitària, que és un concepte que s'està posant en marxa ara, des de fa un temps. Donar aquest espai en el que, d'una manera natural, ens podem apropar a la diferència, i realment apropar-nos i fer que la diferència sigui participativa. Han sigut vivències meves i coses puntuals que li han anat sortint a Sònia mentre anaven treballant les peces que anaven sortint a l'escena. Surten unes quants cançons, composicions meves i també algunes escenes en les que Sònia balla. També hi ha una part prou política perquè és tota aquesta visibilització de la malaltia i no mirant la malaltia com algo simplement problemàtic, sinó donant-li una part descobrint les potencialitats, perquè en totes circumstàncies a la vida, a no ser que estigues molt, que no et trobes bé del tot, però quan la malaltia és estable, quan tu estàs en una situació estable, què podem fer? Hem de seguir estant apartades o podem formar part d'alguna manera, clar. Els recursos artístics i creatius és molt terapèutic, és molt bon sistema. Hi ha una broma, hi ha una ficció que vertebra tot, que és que nosaltres ens estem preparant per a una possible catàstrofe mundial. Llavors, què faríem? Què faríem amb aquestes limitacions que tenim? Llavors ens estem preparant per si de cas, algun dia, ens toca sortir de casa una mica en una mà davant i l'altra detrás. I és una broma, però en el fons també hi ha una voluntat de, podem ser capaços de fer coses més enllà del que pensàvem. És una part de la vida que l'hem ajuntat, vivències d'una, vivències d'altra, i ha sortit el que ha sortit. I la gent també quan veu l'espectacle també diu el que transmet és una forta amistat, que ja t'he dit, nosaltres no fem res fora de l'espectacle, no quedem per anar al cine, no sé, és que tenim molta feina, però quan estem allí dins és el nostre territori d'alguna manera i l'estimem i a més ens va bé fer-ho perquè és molt divertit i la gent plora i riu i la gent ens diu és que és horrible perquè ens feu plorar i riure al mateix temps, que és una cosa molt rara. Sí, estàs allà i fas i de sobte perquè és la vida i la vida té unes sensibilitats que a vegades no ens parem a atendre-les i nosaltres ens hem parat un rato perquè tenim ganes d'atendre aquestes sensibilitats.